Per començar, Martí, t'he d'explicar unes quantes coses bàsiques. Quan tenim una equació, i en particular de primer grau, però el que diré és funciona, el més elemental funciona igual per les altres, que ja estudiaràs quan siguis més gran, doncs tenim una equació que una equació és una igualtat entre dues expressions algebraiques. Una expressió algebraica és una suma de termes on en alguns d'ells hi ha una x que per x entenem la incògnita o cosa que volem de la qual volem determinar el seu valor. Els a, b, a, b, c i d són el que anomenem coeficients dels termes de l'equació. Què són els termes de l'equació? A veure, per començar, una equació té el que anomenem dos membres. Aquest és el primer membre, el de l'esquerra de l'igual, i el segon membre és el de la dreta de l'igual. Llegint d'esquerra a dreta, primer membre, segon membre. I cada membre té uns termes. El que estic assenyalant seria el primer terme del primer membre. I aquest altre és el segon terme del primer membre. El mateix podríem dir pels termes del segon membre. El que estic aquí assenyalant, Cx, és el primer terme del segon membre. I la D és el segon terme del segon membre. Dins de... Hi ha dos tipus de termes. Els termes que porten l'X, que es diuen termes literals, per la lletra que hi ha, i els termes que no porten X es diuen termes numèrics o independents de la lletra X. En conjunt, A, B, C i D, que són números, són nombres fixats. X, en principi, d'entrada, és el que anomenem també una variable. Variable. Aquí posem. També s'anomena variable. En lloc d'incògnita, també a vegades li diem variable. A, B, C i D són nombres fixats en cada exercici. I la X és la cosa que volem determinar, per això es diu variable o també incògnita. Dit això, abans de fer els exercicis que m'has enviat, que només faré el primer, com veuràs, els altres els has de fer tu. A veure, resoldrem uns quants exemples senzills, molt senzillets, perquè entenguis com s'apliquen les regles de resolució de les equacions. A veure, el primer, en lloc d'A, B, C i D, posarem nombres concrets. El primer exemple, x més 1 igual a 2. Hem de trobar el nombre que, en lloc de la x, posat en lloc de la x, compleixi aquesta igualtat. Per fer-ho, fem servir el que anomenem regles de transposició de termes. El que es tracta és de trobar una equació on aparegui la x sola en un costat i a l'altre un nombre.
Aquestes equacions que aniré escrivint a continuació són totes elles equivalents, fins a arribar a la més senzilla de totes que ens donarà la solució. Per fer-ho, clar, fixa-t'hi, aquest 1 no hi ha de ser sumant a l'x, l'hem de treure a l'altre costat. Per tant, perquè desaparegui, li restarem un 1, perquè al restar-li un 1 obtenim un 0, i x més 0 és x, ja que 0 és el neutre de la suma. Doncs ara també ho hem de fer de restar 1 al segon membre. Hem de restar un 1 al segon membre, igual que ho hem fet al primer membre. Igual que ho hem fet al primer membre. Per tant, tindrem que x més 0, veus? Més 0 és igual a 2 menys 1. I 2 menys 1 és 1. Com que x més 0 és x, perquè el 0 és el neutre de la suma, ja pots veure que el resultat de l'equació és 1. Ara ho farem de manera... Fixa't que el que està sumant, com passa? Restant. El que està sumant amb signe més, dit d'una altra manera més precisa, passa sumant amb signe menys. És com si poséssim aquí x més 1 menys 1 igual a 2 més menys 1. Fer més menys 1 i 2 menys 1 és exactament la mateixa cosa. El que està sumant, veus que passa restant. Si estigués restant, passaria sumant. Per això hi ha unes regles més ràpides per resoldre l'equació que, pensant en el que acabo de dir, si està sumant, passa restant, torno a repetir. Per tant, x és igual a 2 més menys 1. O, dit d'una altra manera, x és igual a 2 menys 1. I, per tant, x és igual a 1. Veus? T'adones, no? Ara, farem un altre exemple on en lloc de passar una cosa que està sumant o restant, passarà multiplicant o bé dividint. Exemple número 2. Escrivim 2x igual a 4. No, abans de començar, veus que aquests exemples que poso són molt senzills i no caldria fer res més sinó pensar en números petits que posats aquí complissin la igualtat. Ja es veu que aquesta x ha de ser 1 perquè no hi ha cap altre número que multiplicat per 2 per 2. Ha de ser 2, perquè no hi ha cap altre número que el 2 que multiplicat per 2 doni 4. Bueno, però no sempre és tan senzill i per això serveixen aquestes regles de transposició de termes que, aplicades metòdicament, ens permeten trobar el resultat de l'equació. Què interessa? A veure, objectiu final, trobar una equació equivalent a la primera, que tinguem l'x sola en un dels dos membres i a l'altre costat de l'equació, al segon membre, un nombre que és la solució. Bé, per fer això, necessitem que aquest 2 es converteixi en un 1, però per aconseguir això que acabo de dir, hem de dividir per 2. Per què? Perquè 2 partit per 2 és 1. Si dividim per 2 el primer membre, també hem de dividir per 2 el segon. Total, que ens queda? Que 1 per x és 2. Però 1 és el neutre de la multiplicació i, per tant, 1 per x és x i això és igual, doncs, a 2. És a dir, x és igual a 2, que és el que volíem trobar. Una regla pràctica. T'adones que la manera ràpida de fer-ho, millor dit. Si t'adones, el que està multiplicant, com passa? A l'altre costat, dividint. Per tant, molt més ràpid es fa això, però ben entès el que acabo de dir. Com que està multiplicant el 2 a l'x, passa al segon membre dividint el 4, i per tant queda x igual a 4 dividit entre 2, 2.
Dos. Anem a fer un parell d'exemples més. Ara combinant la suma i la multiplicació. Exemple 3. Podríem posar x amb un 3 multiplicat al davant més 1 igual a 2x menys 7. Bé, quan fixa-t'hi que és el tipus d'equació del que et parlava al començament. Tenim una igualtat de dues expressions algebraiques que aquí poso com a per x més b i el segon membre com c per x més d. A, b, c i d són nombres donats i x és la incògnita o variable de l'equació. Hi podria haver més termes, però com que serien semblants als termes en x o als termes numèrics, es podrien sumar o restar. Per exemple, en aquest cas, passem tots els membres que porten l'x, que s'anomenen termes literals, a un dels dos membres, per exemple el de l'esquerra. Com que 2x és positiu, és un terme positiu, que està afegit al 7, de manera que tenim 2x menys 7, una resta, o si vols, també podríem posar 2x més menys 7. Estan sumats, en qualsevol cas, els termes dels membres. Doncs com que és positiu, el passem sumant amb signe menys. Això ho hem vist al primer exemple. I l'1 que està sumant el passem restant. Llavors, 3x menys 2x són termes semblants de la mateixa naturalesa. Els podem operar entre si. Per exemple, 3 pomes menys 2 pomes són una poma, una x. I menys 7 i menys 1 és menys 8. Com que 1 és el neutre i multiplicat per x ha de fer x, tenim que x és igual a menys 8. I ja tindríem la solució. En fem un altre exemple. Exemple 4. Què passaria si tinguéssim x partit per 2 menys 1 igual a 5? Bé, adona't que ara el coeficient que hi ha davant el terme que porta l'x és el denominador, està dividint. Una cosa que podem fer, molt senzilla, és passar el menys 1 primer al segon membre i ens queda 5. Com que està restant, l'1 passa sumant, operem i ens queda 5 més 1, 6. Però, esclar, el 2 ara està dividint. Com passa una cosa que està dividint? Doncs adona't que si multipliquem per 2, ho faré aquí al costat, si multipliquem per 2, i ho hem de fer a cada costat, a cada membre, el 2 dividit per 2 és 1, que és el neutre de la multiplicació. Per tant, ens queda que això és 1 per x igual a 2 per 6, que és 12, i per tant, x és igual a 12, que és la solució de l'equació. Es pot fer d'altres maneres, però totes elles porten al mateix resultat, com ha de ser. Encara que els exercicis que m'has enviat no n'hi ha cap on aparegui un número al denominador. També t'ho dic perquè ho tinguis en compte si es dona el cas més endavant. Bueno, amb això ja n'hi ha prou com a introducció, em sembla a mi. Si tinguessis alguna pregunta a fer, m'envies un altre correu electrònic i em preguntes què és el que no et queda clar. Anem a fer un altre exemple més, a veure, per acabar de completar una mica, abans de que t'expliqui com es fa el primer exercici que m'has enviat. Exemple 4. Així ho anem aproximant ja, el tipus d'exercici que tens. Suposem x menys 1 més 2x igual a 3x menys 1 més
x. Fixa't que aquí tenim una equació que en els dos membres hi ha diversos termes literals que porten l'x i diversos termes numèrics com són el menys 1 i el menys 1. Fixa't que primer, si posem tot això al segon, el primer membre és x més 2x, el 3x que està sumant passa restant i l'x que està sumant també el passem a l'altre, al primer membre restant. I aquí tenim un menys 1 i aquí un menys 1 que el passem, com que està restant, el passem sumant. Tindríem que menys 1 més 1 és 0. I aquí, que x més 3x és menys 3x i menys x. 3x menys 3x també és 0x. Menys 1x igual a 0. 0x menys x, això és 0. 0 per un, pel que sigui és 0. Tindrem 0 menys x igual a 0 i per tant menys x igual a 0. Quin és el nombre que és igual a 0? Hi hagi o no almenys al davant? Doncs x igual a 0. Ha de ser forçosament la solució x igual a 0 en aquest exemple. Bueno, aquí paro, a veure si entens les coses més bàsiques, i al segon vídeo que et poso hi ha la resolució de l'apartat A de l'exercici que m'has enviat. Els altres apartats són molt semblants, he vist, i te'ls deixo a tu perquè els provis. Una cosa més només, que me'n descuidava. Com es comprova comprovació del resultat que s'ha trobat? Com es pot fer això de comprovar el resultat que s'ha trobat? Exemple 5. Un exemple més. Posem 4x menys 1 igual a x. Ja sabem ara com s'ha de fer, no? Aquesta x la passem al primer membre, com que està sumant passa restant, i el menys 1 el passem al segon membre, com que està restant passa sumant. 4x menys x és 3x i igual a 1. Si 3x és igual a 1, forçosament x ha de ser la tercera part de 1. És a dir, 3 està multiplicant, com passa? Dividint. Bueno, ara aquí al costat et mostraré com es pot comprovar. Comprovació. Si el que hem fet és correcte, quan escrivim l'equació i en lloc de l'x hi posem el que hem trobat, s'ha de complir la igualtat numèrica entre els dos membres de l'equació. Substituïm, repeteixo, la x pel valor que hem trobat. 4 per 1 terç és 4 per 1, 4, és com si tinguéssim 4 partit per 1 per 1 terç, numerador per numerador, denominador per denominador, i això és 4 terços, menys 1. 4 terços és el menys 1, és el mateix que 4 terços menys 3 terços. Així ho tenim reduït a comú denominador. I són 4 menys 3 partit per 3. Però, esclar, 4 terços, 4 menys 3 és 1, i dividit per 3 és el 3 del denominador. O sigui que queda comprovat que el resultat que hem trobat és és el correcte. Uns quants comentaris més que són importants és que en una equació, segons la solució que tingui, pot ser que tingui solució una equació pot tenir solució o no tenir-la. Si la té,
diem que les equacions que la tenen són compatibles. És una paraula tècnica que a poc has d'anar retenint, compatibles. Si no la tenen, són incompatibles. Si són compatibles, a la vegada pot ser que n'hi hagi que hi hagi un sol valor per la solució, i en aquest cas diem que és compatible i determinada l'equació. I si té tots els nombres són solució, tots, que n'hi ha infinits, es diu compatible indeterminada l'equació. També es diu identitat. En el cas de les equacions de primer grau, quan és indeterminada, tots els nombres són solució de l'equació. Repeteixo, com que n'hi ha infinits, doncs tots són solució. En el cas de que sigui determinada, només hi ha un valor com a solució. Això és vàlid per les equacions de primer grau. Però la resta de l'esquema, la resta de l'esquema, que una equació pugui ser compatible o incompatible, és compatible si té solució, incompatible si no la té, si és compatible, els valors de la solució són uns quants, no infinits, i si és indeterminada, els valors de la solució són infinits. Això és general. Ara bé, quan tenim equacions de primer grau, podem dir una cosa més, que quan és compatible i determinada, només hi ha un valor a la solució. Un exemple de cada cosa. Em sembla que havíem dit exemple 5, l'últim. Farem exemple 6. Exemple d'equació. Les compatibles determinades són els exemples que he posat. Ara, equació incompatible. Fixa't què passaria si trobéssim una cosa com aquesta. X més 1 és X més 2. Si diem això, estem dient una cosa i una altra que és contrària a la que hem dit. Per què? Si posem la X a l'esquerra, ens queda X menys X, perquè aquesta X passa restant, ja que està sumant el segon membre, i aquí tenim 2 i menys 1. Clar, però això és 0 més 1 igual a 2 menys 1 és 1, 0 més 1 és 1 igual a 1. A veure, X menys 1 igual a menys 2. D'on he tret aquest 2? Aquí m'he equivocat, aquí no. Sí, no, ja ho he fet bé, ja. 2 més 1, 0, 2 menys 1, és 1. Ah, és que, a veure, torno a començar, que això no t'ho he explicat bé, que em quadrava. Tornem a començar. A veure, x menys x, hem dit, aquesta x passa restant, i ara aquí tenim 2, i aquest 1 passa a l'altre costat, al segon membre, restant, perquè està sumant, i tenim 0 per x, 0 igual a 1. 0 per x és 0. 0 igual a 1. Però esclar, això no pot ser, és una contradicció. I quan passa que trobem una contradicció, vol dir que no té solució. L'equació no té solució. Vale? És un exemple d'equació incompatible. Sempre trobarem contradiccions d'aquest estil. Què passaria si aquest era l'exemple 6, ara parlem de l'exemple 7, per mostrar una equació incompatible, compatible indeterminada. Equació compatible indeterminada. Tots els nombres són solució. Com es nota això? Pues, mira, es nota
quan tenim un cas com aquest. Dos x menys x més 1. Aquesta equació. Si la simplifiquem, 2x menys x és x. Què trobem? Que el que hi ha en un membre és el que hi ha, el mateix que hi ha a l'altre. I si passa això, si hi intentem, no obstant, reduir l'equació, com hem fet sempre, de simplificar-la, passem aquesta x al primer membre i aquest 1 al segon membre, ens queda que 1 menys 1 i aquí x menys x, és, això és 0, 0, 0x igual a 0, però 0x és 0. I què passa? A què arribem? A una cosa que ja sabíem abans de començar, que 0 és igual a 0. Clar, si 0 és igual a 0, voldrà dir que tots els números són solució de l'equació. Anem a veure com és possible això, com una mostra d'això. A veure, x, l'equació és x més 1, aquí posem x, x més 1, fem una tauleta, i aquí 2x menys x més 1. Si anem posant qualsevol valor a la x, veurem que el primer membre té el mateix valor que el segon membre. Sigui quin sigui el valor que escollim per la x. Per exemple, si posem x igual a 1, tindrem en lloc de la x l'1 més 1 és 2. Si posem en lloc de la x l'1, tenim 2 per 1 menys 1 més 1. Però és clar, això és 2. I 2 menys 1 més 1 és 2. Com que 2 és el mateix que aquest 2 del segon membre, això vol dir que l'1 és solució. L'1 és solució. Si fem el mateix amb un altre número, per exemple, amb el 3, trobem 3 en lloc de la x més 1 igual a 4. I al segon membre trobaríem 3, 2. 2 per 3 menys 3. Estem posant el 3 ara. Més 1 és 3 per 2 són 6. Menys 3 més 1, que són 3 més 1, 4. I com es pots veure, si torna a ser el mateix el primer membre que el segon membre, la qual cosa vol dir que el 3 també és solució. Ja en tenim dos de valors com a solució. I, de fet, tots els nombres que puguem posar aquí compleixen el mateix, que el que trobem com a resultat del primer membre és igual al que trobem com a resultat del segon. Per tant, qualsevol és solució. Ja està, i aquí acabem.